Els socis del pacte neguen desavinances entre ells per mort dels projectes de carreteres que queden per fer fins a les eleccions del 2019. El tram 5 de la via connectora està a dia d'avui paralitzat. Més diu que ho està per un acord intern, mentre que la responsable de carreteres diu que estan a l'espera del pla de mobilitat. Internament, vull dir, no, entenem que no hi ha intenció de dur-lo a terme. No hi ha un acord intern, el manco en jo. Que vagin acordat amb un altre, no ho sé. Amb el PSOE i en jo no s'ha acordat la paralització del tram 5. Podem, que la setmana passada es va abstenir a la votació de la comissió informativa que va donar llum verd al tram 1 de la via connectora, treu ferro a l'assumpte. Si no surten nous projectes, és més bé perquè la feina ja està feta. Mentrestant, el PI demana valentia ensenyat perquè governi sense la formació morada i el PP ofereix el seu suport als socialistes perquè segueixin aprovant nous projectes. No siguis primer president, que governa minoria. El que passa és que el senyor Ensenyat a dia d'avui està pensant més en el consolat de la mà que en el consell insular. A pesar de que la medalla se la pueda poner un equipo de gobierno que no es el nuestro, estos proyectos salgan para adelante. Mentrestant, ha quedat rebutjada la reprovació de la responsable de l'IMAS, Margalida Puigcerver, promoguda pel PI, que denuncia que en tota la legislatura s'han aprovat 31 milions d'euros en reconeixements extrajudicials de crèdit. Els números estaven ben fets i els números mos agradaven. El que no mos agrada és com se gestionen aquests números. Jo, el que no m'agradaria és que vostè mateixa fos esclava de les seves mateixes paraules i, per tant, retiràs aquesta moció. Baldes i regidors de Proposta per les Illes han assistit al ple per donar suport a la moció que demanava millorar la seguretat a la part forana i que l'esmena dels socialistes insta el Parlament a crear una policia autonòmica.